No pensis això sempre se'm posa malament. Pensa en quin context se'm posa malament. Avui, dins d'Intoleràncies Percebudes, creem el teu semàfor personal per decidir amb calma. No cal sumar més prohibicions. Amb un mapa senzill, el plat torna a ser segur. Imagina un equalitzador. Segons la música, puges o baixes els aguts o els greus. En el cas de l'alimentació, classifica vermell si sol molestar, groc si se't posa malament o bé en funció de la quantitat i el ritme, i verd si se't sol posar bé. No és blanc o negre, has d'ajustar. Tingues en compte 4 variables: quantitat, velocitat en menjar, combinacions i horari. Un mateix aliment canvia si arribes a taula, per exemple, amb tensió. Quins són els deures per avui? Tria un vermell. Recorda l'aliment que no se't sol posar bé i redueix la ració o combina'l amb un verd, aquell que se't sol posar bé, i prova-ho durant 3 dies. Fes un registre de sensacions breus. Escriu Lumen i t'envio un semàfor personal en plantilla imprimible. Demà, a 14:45, part 3.